Benvinguts de nou a la Societat Catalana de Biologia en aquesta darrera sessió d'enguany. Abans de començar, només recordar-vos que a la darrera sessió no vam poder-vos acabar de mostrar per dificultats tècniques que estem organitzant la jornada de Biologia a l'ensenyament que vam iniciar fa 4 anys en el context del centenari de la societat. Teniu a la web activat tot el mecanisme d'inscripció. I també tenim un programa, que és el que no us vam poder mostrar l'altre dia. Hem intentat fer un programa que fos prou atractiu, si és un dissabte. El Museu Blau, que ens ha cedit les seves instal·lacions. La intenció és fer una taula rodona amb diverses entitats que organitzen activitats que siguin engrescadores per la biologia. De fet, aquest any hem intentat fer una miqueta aquesta crida d'il·lusionar els nostres alumnes amb els nostres coneixements i els coneixements de les persones que convidem. Hem intentat fer una representació de diferents entitats que es fan càrrec habitualment de tota una sèrie de projectes amb aquesta finalitat. Des de la Fundació Catalunya a la Pedrera, que segurament coneixeu tots, que des de fa molts anys que fa tasques molt importants en aquest sentit, Centre de Regulació Genòmica, Parc Científic i les mateixes activitats del Museu Blau. També hem donat un espai que ens sembla molt interessant perquè cadascun de vosaltres pugui portar les seves experiències d'aula, compartir l'experiència que tenim cadascun de nosaltres, que sempre és enriquidor. I després també hem intentat que estigués amb nosaltres el senyor Jorge Wagensberg per el goig intel·lectual i el talent interdisciplinari. Bé, en tot cas el goig segur que serà per nosaltres escoltar-lo. Si us animeu, doncs és una sessió del matí, el dissabte, el proper 7 de març. Teniu el mecanisme d'inscripció aquí a la web i qualsevol dubte doncs a la secretaria mateixa de la societat. Bé, doncs aquesta tarda us presentaré jo el nostre ponent, el coordinador de la secció d'ensenyament, el Carles, excusa la seva presència. Tenim amb nosaltres el senyor Marc Martí Renom. Es va llicenciar i obtenir el doctorat en Biologia a la Universitat Autònoma de Barcelona. Va fer una estada postdoctoral a la Rockefeller University de Nova York. Va ser professor assistent adjunt a San Francisco. És líder actualment del grup del Centre d'Investigació, líder del grup del Centre d'Investigació Príncipe Felipe de València. I actualment és líder del grup de Biologia del Genoma al Centre Nacional d'Anàlisi de Genòmica del Parc Científic de Barcelona. També és líder del grup de Genòmica Estructural del Centre de Regulació Genòmica i és professor d'investigació de la Institució Catalana de Recerca i Estudis Avançats, a l'ICREA. En definitiva, el senyor Martí Renom treballa en conèixer els mecanismes de regulació del genoma mitjançant les lleis físiques i les normes de l'evolució desenvolupant mètodes computacionals i així intentar predir les complexes estructures tridimensionals d'aquestes macromolècules com l'ADN, el DNA, l'RNA i les proteïnes. Evidentment, té un munt de publicacions en revistes especialitzades a través de les que podeu conèixer la seva feina més profundament si esteu interessats. Actualment, a més, forma part del Consell Directiu de la Societat Catalana de Biologia fent de tresorer, una feina així ben difícil, i molt amablement ha acceptat venir a parlar amb nosaltres sobre la tercera dimensió del genoma, com ja heu vist en el programa, una miqueta el seu resum. Doncs sense res més a dir, és Martí. Per tant, no us preocupeu de tallar-me al mig de la presentació. De fet, és una presentació semiformal, però que no té res de formal perquè la farem tal com anem. Si haig de buscar noves diapositives a l'ordinador, les buscaré per ensenyar-vos i per fer-vos el punt de les preguntes que tingueu. I sobretot, no us atureu de preguntar-me tot el que vulgueu. El meu grup, primer us situaré, el meu grup és un grup
de biologia computacional principalment. Nosaltres utilitzem algoritmes i els ordinadors per simular processos biològics o per estudiar processos biològics que no es poden estudiar d'una manera simple amb experiments i que estan fora de l'abast de l'experimentalista. Tot i que també tenim una petita part del grup que treballa fent experiments per validar algun dels nostres models, que en principi són models teòrics. No us explicaré res de fórmules ni de històries d'aquestes dels algoritmes que van dintre dels ordinadors, sinó els conceptes i el que intentem estudiar amb aquests ordinadors. El meu grup clàssicament ha treballat amb proteïnes, plegament de proteïnes, veure com les proteïnes es pleguen en l'espai i com això afecta la seva funció. Però des de aproximadament fa uns 7 o 8 anys vam començar a fixar-nos en el nucli, en el genoma, en com es plega el nucli. Per primera vegada, farà uns 10 anys, una cosa així, va aparèixer una tecnologia, que us explicaré quina és, que ens permet començar a investigar amb un detall bastant més alt del que es podia fins al moment, de com el nucli en interfase, és a dir, quan la cèl·lula està en activitat i no dividint-se, com aquest nucli s'organitza, com el seu genoma s'organitza dintre el nucli. I el primer que vull fer és donar-vos una idea de què significa que el genoma, aquestes 3.000 milions de lletres, òbviament tots vosaltres sabeu què vol dir això, que són 2 metres d'ADN per cèl·lula, com es pot arribar a ficar a la cèl·lula. I perquè ens fem una idea, això són 10 metres de fil. El deixaré per aquí perquè us feu una idea d'on anem. És a dir, més o menys fins a la darrera fila. Això són 10 metres de fil. I el que ha de fer la cèl·lula és ficar aquests 10 metres de fil a la punta d'aquesta agulla, que no veureu, d'acord? I ha de fer-ho de tal manera que segueixi sent funcional, és a dir, que no s'espatlli pràcticament res. Òbviament us estic enganyant, tots vosaltres sabeu que l'ADN no seria així de gruixut. Si jo hagués portat un ADN així de gruixut per cabre'l aquí dintre, seria com 100 vegades el tamany d'un cabell, no el veuríeu. Però aquest és el concepte, com la cèl·lula arriba a empaquetar tota aquesta gran quantitat d'ADN dintre del nucli i que encara sigui funcional, és a dir, que els gens que s'han de transcriure encara es puguin transcriure i que els gens que s'han de silenciar encara es puguin silenciar. Cada una de les cèl·lules? Possiblement no. És a dir, en el nostre cos tenim no sé quants trilions de cèl·lules, centenars de trilions de cèl·lules, que si ajuntéssim tot l'ADN podríem donar totes aquestes voltes fins a la Lluna. I no fa falta que totes funcionin bé, eh? No fa falta. En el fetge tenim moltes cèl·lules i alguna pot estar espaiada, però no fa falta que funcionin bé. Però la majoria sí que han de funcionar bé. I per tant, tot això ha de funcionar. De nou, tamanys, perquè ens situem. L'ADN té uns 2 nanòmetres d'amplada, diguéssim, que serien aquest fil tan prim. L'ADN dintre del nucli eucariòtic no està sol, té moltes proteïnes al voltant i és el que forma la cromatina, el conjunt de l'ADN més les proteïnes. Però un nucli, que seria més o menys aquest límit aquí, són unes 10 micres, un nucli estàndard, una cèl·lula humana estàndard, d'acord? Varia molt aquest tamany, però un nucli estàndard. Perquè ens fem una idea, els humans fem aproximadament 2 metres, però això no hauria d'haver estat allà, fem aproximadament 2 metres, hauria de ser un nucli de 100 quilòmetres. Tot això ha d'estar aquí ben empaquetat, i ha d'estar ben empaquetat perquè això és el que veritablement passa. D'aquests 3.000 milions de lletres que tenim, gràcies al genoma humà, sabem quines són, o almenys d'un humà promig. En veritat va ser del primer humà, que va ser el Watson, el que li van fer el primer genoma, i després ja n'hi ha diversos més. I ara tenim centenars de milers de genomes fets, i no sé si heu vist a les notícies, Obama va aprovar fer el genoma d'aproximadament 1 milió d'americans per el que anomenen medicina de precisió. Comencem a tenir moltes dades i el que tenim són els genomes de referència, que aquests genomes de referència ens indiquen més o menys on hi ha les lletres que són de referència les més comunes dintre la població, però hi ha variació dintre la població, aquí dintre tindríem molta variació pel que fan a les lletres. Però l'important és que els gens, que aquí els marco en blau, per exemple, conformen només aproximadament un 5-6% de tot aquest DNA que tenim, d'acord? El que nosaltres coneixem com a gen, és a dir, que transcriu
i que es tradueix en una proteïna que és després activa al nucli. Hi ha moltes regions que es transcriuen que no, en principi no, almenys no ho hem vist, que produeixin proteïna. I això és el que es diuen els gens no codificants o els long non-coding RNAs, que són els RNAs llargs no codificants, la traducció. I aquests serien zones blaves també en aquesta imatge i que també s'han de regular, tot i que no produeixen una proteïna, d'acord? I aquests ja són molts més. Aquí estem parlant d'un percentatge molt més elevat. Hi ha disputes exactament de quin número és aquest. Doncs arriba fins a un 80% del genoma o un 30-30 i pico del genoma. I després hi ha unes regions, que aquí les marco en vermell i en verd, que són reguladores. I aquestes regions reguladores el que fan és regular l'expressió dels gens que estan molt propers o inclús a vegades molt lluny d'ells. Una regió vermella, per exemple, silenciaria, i una regió verda, per exemple, activaria un gen. I, òbviament, això no ho fan en linearitat, com està dibuixat aquí, sinó que ho fan amb una tridimensionalitat, que és el que intento marcar amb aquestes fletxes. El vermell d'aquell cantó ha de regular el blau del mig. I potser hi ha un milió de lletres entre tots dos, d'acord? Per tant, si nosaltres ens imaginem el genoma com una forma lineal, que és el que sempre hem estudiat, vas als llibres i sempre estudies d'una forma lineal, no pots arribar a entendre que aquest punt vermell d'allà, que és un regulador, pugui estar regulant aquest gen que està tan lluny, està un milió de lletres lluny. D'acord? I s'havien reguladors inclús en altres cromosomes. Un regulador que està en el cromosoma 12 pot estar regulant un gen en el cromosoma 1. Això és molt més rar, és molt més estrany, però pot arribar a passar. Llavors anem al llibre de text. Què ens diuen els llibres de text? Com passa això? Doncs el llibre de text sempre ens ha ensenyat això. Estic segur que tots vosaltres ho heu ensenyat als vostres alumnes. Tenim el cromosoma, que és el cromosoma que a tots ens agrada veure perquè és el que es veu al microscopi sense gran esforç, que és el cromosoma en mitosis. No és el cromosoma desplegat en el nucli interfàsic, sinó el cromosoma que és on no passa res. Aquí no està passant res, en principi. No hi ha transcripció, no hi ha regulació. Simplement és per transportar-ho de manera eficient entre les dues cèl·lules que es divideixen. Després, dintre d'aquest cromosoma, es va plegant de tal manera que tenim el que s'anomena la fibra de cromatina, que és el que us deia, proteïnes més ADN. I segurament també ARN. D'acord? Es parla molt poquet dels RNAs que estan... Jo vaig mesclant les paraules en anglès i en català, perdoneu-me. Es coneix molt poquet del RNA, el que fa en la cromatina. Comencem a conèixer. Això, aquesta d'aquí dalt, no tinc cap pointer, però bueno, puc fer-ho així. No? Sí. Aquesta d'aquí dalt és la famosa fibra de 30 nanòmetres, que segurament vosaltres n'heu sentit a parlar. I després vindria la fibra de 10 nanòmetres, que són, per exemple, representat aquí com tres nucleosomes separats i cada nucleosoma està envoltat per dues voltes d'ADN, que són 150 i pico parells de base, 156, si no m'equivoco. És el que s'anomena bits on string o la fibra de 10 nanòmetres. I després, òbviament, ja tenim l'ADN nu, que es diu, el naked DNA, que, per cert, quasi mai passa en el nucli. D'acord? Quasi mai està nu. Perquè si no, es trencaria molt fàcilment. D'acord? Llavors sempre hi ha algú que està enganxat. O una polimerasa. Si està pràcticament nu és perquè algú li ha de passar. Llavors hi ha una polimerasa que s'hi fica i fa la transcripció, etc etc. Va, perfecte. Però ara us vaig a tirar per terra la primera cosa que sabem que ja no és així. O almenys no hi ha manera de veure-ho. Què és això d'aquí? No. Quin és? Dos pics. Ara. Ho és molt fluixat. Va. La fibra de 30 nanòmetres no la veiem. No la veiem en cèl·lules vives. No la trobem. Què és el que veritablement veiem? I us diré per què no la veiem. La fibra de 30 nanòmetres es va descobrir gràcies a microscopia electrònica principalment, a microscopia en el qual tractava molt forçosament la cromatina i s'arribava a formar aquesta mena de fibres
que era tan, es veia tan poc que només hi ha models del que possiblement és, models matemàtics, d'acord? Però si tu agafes una cèl·lula in vivo, en lloc d'in vitro, laboratori, no hi ha manera de veure-la. Tu intentes veure-la en microscopia i no la veus, aquesta fibra. I per tant, ara es comença a creure que no existeix. El que es creu que existeix, i hi ha uns articles molt bonics de, en col·laboració entre l'ICFO i el CRG que comencen a ensenyar això, a la revista Cell d'aquí poc, mira, això em confon una mica. I és que veiem això d'aquí, veiem aquesta mena de fibra de cromatina en el qual hi ha empaquetament de nucleosomes, però no d'una forma molt regular, i s'empaqueta aquí, s'empaqueta una mica més enllà, o sigui, no és una manera molt regular, i això és possiblement el que està passant. Per què? Perquè hi ha moltes altres coses que juguen un paper important en com aquest genoma s'estructura, d'acord? És a dir, que jo crec que estem més aviat amb una imatge així. L'altra cosa que veieu aquí és que ja no es comença amb un cromosoma amb mitosis, aquí es comença amb el nucli, aquesta imatge. Això ja m'agrada una mica més. I aquesta imatge, a més, presenta una cosa que es diu territoris cromosomals, aquí un de verd, aquí un de blau i aquí un de lila. Què són els territoris cromosomals? Els cromosomes, després de quan tu divideixes la cèl·lula, es separen dues cèl·lules filles, es desempaqueten. Si es desempaquetessin i agafessin el que es diu un equilibri físic, és a dir, que es comencessin a mesclar uns amb els altres, trigaria centenars d'anys a passar això. De fet, el nucli no està mai en equilibri físic. Llavors el que passa és que es queden als seus territoris, mai s'arriben a mesclar els nuclis i es queden en territoris. I això ho sabem gràcies a imatges de microscopia òptica normal, no de microscopia electrònica. Per tant, no tenim un plat d'espaguetis en el nucli interfàsic, sinó tenim més aviat el del costat, que és els espaguetis abans de fer-se. Cadascun d'aquestes boles d'espaguetis seria un cromosoma que no s'ha arribat a desempaquetar del tot, no s'ha arribat a mesclar amb els altres. S'ha quedat a la perifèria. Coneixem diverses coses més. Em aneu seguint tots? És massa poc? Massa... Podeu parlar, eh? No... sabem diverses coses més. Després us explicaré com ho sabem una mica, però sabem diverses coses més. Us he explicat aquests territoris cromosomals. Aquí representat en blau, en groc, aquests dos d'aquí. Això seria el nucli. I on te represento en fosc seria la famosa heterocromatina i després en claret la eucromatina. Se suposa que a l'eucromatina està més desempaquetat i estan passant més coses i a l'heterocromatina tot està més empaquetat i no estan passant tantes coses, d'acord? I això és la típica imatge de microscopia electrònica que podeu trobar a qualsevol llibre, on es veu el nucli en zones fosques, grises molt fosques i en zones grises més clares. Però sabem altres coses també. Si anem a la forma lineal, i això d'aquí al mig ho sabem gràcies a la tecnologia que us explicaré ara, si anem a la forma lineal, tornem a la forma lineal irrealista del nucli, veiem el que us deia, zones actives, zones amb activitat alta, zones amb activitat baixa, zones aparentment no codificants, amb negre. El que sabem és que existeix una cosa que es diu dominis de cromatina. El primer plegament que hi hauria seria un domini de cromatina, que possiblement ja ve amb l'empaquetament quan tu divideixes i quan es desfà es mantenen aquests dominis de cromatina. I fixeu-vos així que estem començant a aprendre de que, per exemple, tot l'inactiu que era lineal ara forma com una mena de loops o glòbul, tot conjunt. El següent, que és un altre tipus, que és actiu, forma un altre. El següent, que és un altre tipus, que és no codificant, forma un altre, etcètera, etcètera. Però a més sabem que un cop tot això es desempaqueta, s'organitza per grups. Els verds, que seria aquest verd d'aquí o aquest verd d'aquí, els agrada estar junts, separats per un vermell potser, però els agrada estar junts, mentre que els vermells els agrada estar amb els vermells. Això és el que s'anomena els dos compartiments del nucli i que correlaciona molt bé amb el que es veia en microscopia electrònica en fosc i en clar. D'acord? I després tot això es queda dintre territori cromosomal formant aquesta mena de dibuixos, d'acord? On tens inactivitat, activitat en verd, inactivitat en vermell.
Després hi ha altres coses que no parlarem gaire, que són la minina, que és molt important per com es plega el nucli, és molt important, el nucleopor, que és el port de comunicació entre el citoplasma i el nucli, també és molt important de com s'organitza. Això està tot silenciat al voltant del nucleopor. No sabem per què ben bé, ni sabem com. Però us vaig a fer un resum del que sabem i per què ho sabem, o com ho hem arribat a saber. L'espectre d'aquest cantó és l'espectre d'altíssima resolució. D'acord? A nivell atòmic sabem que l'ADN està format per parells de bases, gràcies a Watson i Crick sabem l'hèlix, la famosa doble hèlix, i gràcies a cristal·lografia i a ressonància magnètica nuclear sabem que l'estructura tridimensional del nucleosoma té aquesta forma d'aquí. I això es coneix, això s'ha observat. A l'altre cantó, al cantó de baixa resolució, gràcies a microscopia de llum normal, on te coloreges, fiques una proteïna que s'il·lumina i coloreges cada un dels cromosomes, sabem que existeixen aquests territoris, perquè aquest és un nucli real, això d'aquí, és un nucli real, colorejat, on t'han colorejat el cromosoma X en groc, el cromosoma U en vermell, etc etc. I veieu que no es mesclen els colors gaire. Només una miqueta, però no gaire. Estan en territoris, i gràcies a això se saben aquests territoris cromosomals. Hi havia altres mètodes que havien predit aquests territoris cromosomals, però gràcies a la microscopia ho sabem que existeixen. El que hi ha entremig, d'aquí i d'aquí, fins fa ben poquet era especulació, inclús la fibra de 30 nanòmetres, que seria això d'aquí. D'acord? És especulació. Especulació en el sentit que són models matemàtics, com els que jo faig, que una bona part d'ells no estaven informats per experiments, sinó que estaven informats per teories de la física principalment. Llavors, el que el meu grup fa és combinar experiments d'aquests que us diré ara quins són i computació per començar a omplir de contingut el que està passant aquí al mig. Perquè aquí ja tenim mètodes experimentals que ens ho diuen. Aquí dalt també tenim mètodes experimentals que ens informen. Però no sabem ben bé què passa aquí dins. Seria molt maco començar a veure si, per exemple, aquestes són dues possibles teories, si els cromosomes, aquest seria el territori cromosomal del cromosoma vermell i el territori cromosomal del cromosoma verd, si hi ha un espai entremig o si veritablement es mesclen una miqueta. Sabem que no es mesclen gaire, però no sabem si es mesclen una miqueta. I per què és important això? Perquè aquí dintre podries organitzar molt bé la manera de transcriure gens que es corregulen per un cantó i per l'altre, mentre que de l'altra manera és molt difícil regular això. Llavors, això és teòric, això no ho sabem ben bé si és d'una manera o de l'altra. D'acord? Dins d'un mateix organisme, sí. Diferents preparacions presenten sempre els mateixos territoris. No, això és una... Això és una bona pregunta i ara te l'explicaré en aquesta diapositiva. La pregunta era, trobes sempre més o menys la localització, per exemple, el cromosoma 1, el trobes sempre a la dreta tirant cap a dalt? No. Cada cèl·lula té una localització diferent dels seus cromosomes, però hi ha normes que segueixen. Per exemple, els cromosomes grans estan a la perifèria sempre del nucli. Cromosoma 1, 2, 3, 4, 5, a la perifèria. Els cromosomes petitets estan en el centre del nucli. 19, 20, 21... Per què? Els cromosomes petits tenen una gran quantitat del que es diu gens de manteniment de la cèl·lula. Són molt més rics en gens i molt més rics en gens de manteniment de la cèl·lula. No vol dir que tots els gens de manteniment de la cèl·lula estiguin en els cromosomes petits, no estic dient això, sinó que la proporció que tenen és molt més elevada del que tu esperaries pel tamany del cromosoma. Estan en el centre. Llavors hi ha una teoria que ningú ha provat que diu la teoria de la fortalesa. El nucli, com més en el centre, més difícil que l'ataqui agents externs. La llum ultraviolada per les cèl·lules de la pell, agents químics que tu poses, que et tragues drogues, o agents químics que ens traguem, etc. Com més en el centre, més protegits estan els gens. I per tant, evolució ha degut aprendre d'alguna manera que estan els gens petitons que estan en el centre em fa que tinguin menys mutacions en aquells gens que són essencials. D'acord? A base d'anar... Els gens van saltant a través de l'evolució, d'acord?
els primats, que són els nostres pares, diguéssim, tenien aquests gens en diferents cromosomes que nosaltres. Tenim els mateixos gens, però estan en altres cromosomes i van movent-se. L'altra cosa, que aquesta és possiblement molt física, és, imaginem-nos que tenim aquí aquest espai confinat, que seria el nucli, i ara volem ficar 10 boles molt grans i 10 més petitetes i 3 molt petitetes. D'acord? Dos còpies de cada una d'aquestes coses. Físicament, és molt més fàcil començar a ficar els grans al voltant i els petits en el centre. I això és possiblement físic, únicament i exclusivament físic. D'acord? Tot això ha de regir la física. Sense la física això no funciona. No pots saltar la física. Llavors, aquí el que veiem, per exemple, el cromosoma 1 o el 3, en aquesta imatge en particular, el cromosoma 1 i 3 estan aquí, veus, a fora. També en trobes de petitons a fora, a vegades. El 18 sol estar bastant a fora, no sabem ben bé per què, perquè en provit està bastant a fora, el 18, mentre que hauria d'estar al centre, seguint aquesta norma general. Però si jo ara faig una altra foto d'un altre nucli, en el mateix teixit inclús, serà diferent. I ja no et dic més si començo a canviar de teixits. D'acord? Per exemple, hi ha animals que en la còrnia tenen el que es diu el nucli invertit. A les cèl·lules de la còrnia tenen el nucli invertit perquè no necessiten veure-hi bé. És així. Viuen en la fosca i tenen el nucli invertit. Llavors, aquests tenen tota la heterocromatina dintre i tota la heterocromatina fora, mentre que nosaltres tenim tota la heterocromatina dintre i tota la heterocromatina fora. I llavors això canvia també l'organització. Però això és un cas molt especial. Clar, però per mantenir aquests dominis, sí. Saps si hi ha alguna mena d'esquelet nuclear? Sempre s'ha dit que possiblement hi hagi, però no l'hem vist mai. Possiblement hi hagi. Hi ha les dues teories. Una, que hi ha un esquelet organitzatiu similar al citoesquelet, el citoesquelet de la cèl·lula, per exemple, en cèl·lules que tenen molta forma molt regular. I hi ha l'altra teoria que diu que això s'autoorganitza a si mateix. El fet de que tinguis els tamanys, la física de posar aquestes boles en tamany ja s'autoorganitza. El fet de que tu no tinguis suficientment temps en temps real de mesclar-te físicament, entrar en equilibri, que es diu d'un polímer. No vull entrar massa en això de la física. Però tot això fa que tu t'autoorganitzis de certa manera. Així a nivell global, eh? A nivell local és possible i estem començant a trobar quines són les proteïnes que fan que es mantinguin aquests... Perdoneu, tornem enrere, un altre... Aquests dominis d'aquí, què fa que es mantinguin aquests dominis d'aquí? Doncs hi ha una sèrie de proteïnes, una es diu CTCF, no us preocupeu, són proteïnes que enganxen DNA i fan com una mena de lligam, i fan que es creïn aquests loops i que es creïn aquestes formacions així. Però això és a nivell molt local, on la funció és molt important, no tant l'organització generalitzada, sinó un regulador que estigui activant un gen. Necessito que aquests dos punts estiguin propers en l'espai. Llavors, ho enganxo amb una d'aquestes proteïnes. Però això ja és més dirigit. Però nosaltres com estudiem això? Us he dit que no hi ha... Sí, és a dir, tornem una mica enrere. Per microscopia d'imatge, de llum, light microscopy que es diu, fins fa molt poquet només podies veure coses així. Pots arribar a colorejar una megabase d'ADN i veuràs un punt molt gros amb un fons blau. Em penso que tinc una imatge després per ensenyar-vos. El fons blau és tot l'ADN i després tu vols saber on està aquesta regió en concret, que és una megabase, un milió de lletres d'ADN, aviam on està. No has de colorejar tot el cromosoma, només aquest trosset i el pots veure, i el pots anar situant, i pots veure si se'n va cap a dins, se'n va cap a fora, depenent de coses. Però veus, el que veus és un punt molt gros, en veritat. D'acord? Ara comencen a haver-hi els supermicroscopis d'alta resolució. En el ICFO, aquí a Castelldefels, n'hi ha un. En el CERGEN tenim un altre que estem posant a punt. On ja podem començar a colorejar coses molt més petitetes i veure més què està passant a nivell d'aquests loops. Però això, fins avui en dia, és quasi ciència-ficció. Llavors, com sabem nosaltres, si no els podem veure, si no podem visualitzar-ho, com sabem nosaltres com es plega el nucli? Per aquesta tecnologia. És una tecnologia que és un microscopi de biologia molecular, si voleu, podem dir-ho. És biologia molecular pura i dura,
que es fan al laboratori. Si no enteneu alguna cosa, no us preocupeu, però si no enteneu el concepte, m'ho feu repetir, perquè és molt important el que us ensenyaré ara. Aquesta tecnologia es diu 3C, Chromosome Conformation Capture, que és la captura de la conformació del cromosoma. 3Cs. Què fa? Tu agafes la cèl·lula que vols estudiar, cèl·lula cancerígena, cèl·lula, qualsevol cèl·lula. Necessites moltes cèl·lules, aproximadament 25 milions de cèl·lules. Per tant, ja us estic dient que la foto aquesta no és d'una sola cèl·lula, sinó és que és del que està passant en tots els 25 milions de cèl·lules. Llavors, el primer que fan és fixar-la en formaldehid, en formol, per dir-ho així de clar. El que fas és fixar la foto. Has agafat totes les cèl·lules, si estàvem fent el que fos, les fixes. Ja les tinc fixades. Que és aquest primer pas d'aquí. Crosslink DNA. Què fa la fixació? En veritat, el que fa és ajuntar les peces d'ADN que estaven properes en l'espai. Per exemple, aquesta peça de cromatina vermella, la he crosslinkat, la he ajuntat, això seria el formaldehid, la molècula de formaldehid, amb la blava. D'acord? I ara el que he fet és una foto instantània, parau tot. Aquí està tot parat. El següent que faré és retallar tot això. Penseu que ara el que tinc per cada cèl·lula és com una mena de mescla d'ADN i de proteïna, i el que faig és tallar, i tallo per aquí, amb una enzima de restricció. Tallo per aquí, i després el que faré és relligar, oblideu-vos aquest pas d'aquí, relligaré aquests trossets d'aquí, d'acord? I què em queden a mi? Em queda que quan ho separo tot, quan torno a separar-ho tot, que això es pot fer, ara trec aquest fixador del nucli, em queden aquestes peces d'ADN que són un tros blau i un tros vermell. Ho veieu? Això, aquest puntet d'aquí, em serveix per recuperar-les de la solució de les cèl·lules i després les tinguen aquí i les tiro al seqüenciador. Les seqüencio. Com fem seqüenciació del genoma humà, ara faré seqüenciació d'aquest genoma humà, que el que és són peces híbrides. Ja no és una contínua en linealitat, sinó que són un tros d'aquí i un tros d'allà. I amb computació, que això és el que fem nosaltres, ara quan jo busqui on estan en el genoma de referència, quan intenti mapejar-les diré, bueno, aquest tros està aquí i aquest tros està aquí. Aquest tros està al cromosoma 1, aquest tros està al cromosoma 10. D'acord? Però jo les he seqüenciat juntes. Què vol dir? Que l'haver-les seqüenciat juntes, en algun moment, en alguna de les cèl·lules, dels milions de cèl·lules que tinc, estaven juntes. D'acord? Em seguiu, no? El concepte és fàcil. Relativament fàcil. No teniu que saber els detalls tecnològics que van aquí. Això s'ha tardat. Aquesta tecnologia va sortir la primera versió, que era molt primitiva, el 2002. La segona versió una mica més evolucionada, el 2005. I la definitiva, el 2012. D'acord? O sigui, estem parlant de coses molt recents. Què ens dona? Quan jo seqüencio tot això, i això ho fem al Centre Nacional d'Anàlisi Genòmica, tenim 12 seqüenciadors, de fet podem seqüenciar dos genomes humans al dia en el CNAC. Penseu que el primer genoma humà va trigar 10 anys, només, i van gastar-se 1 bilió de dòlars, i ara costen aproximadament 10.000 euros un genoma. O sigui que podem fer aquestes coses relativament fàcil ara. Començo a seqüenciar i vaig omplint una matriu d'interaccions. Què tenim aquí? Tenim cromosoma 1 fins a 23, 22 i X, en aquest cas era una cèl·lula femenina, no hi ha el cromosoma Y, i aquí també tinc el mateix, de 1 fins a X, d'acord? I és una matriu d'interaccions, que n'he dit. I el que faig és ficar, conto més 1 cada cop que veig aquestes dues peces juntes. I què veieu aquí? Com més vermell, més interacció, i com més blau, menys interacció. Menys hi he observat aquesta interacció. Em seguiu, no? Aquesta matriu? Què veiem? Aviam, què veieu? Veieu alguna cosa que ja us he dit? La diagonal és molt forta, però no és regularment forta. És a dir, jo no tinc vermell tot continu, tinc aquesta mena de quadrats. Què són aquests quadrats? Els territoris cromosomals. Nosaltres sabem que no es mesclen. Si es mesclessin, trobaries molt vermell per aquí, en dos cromosomes que s'hagin mesclat. No en trobes de molt vermell.
Això ja ho sabíem per imatge, però això ho ha confirmat, és biologia molecular, que no hi ha microscopis ni hi ha res d'això. Una altra cosa que veiem és que hi ha alguna interacció entre alguns cromosomes hi ha. Per exemple, aquests aquí que són els petitons, veieu que és una mica més vermell tot? Estan en el centre del nucli i no poden evitar-se. Són més petitons i estan envoltats d'altres i interaccionen molt més amb els altres cromosomes. Interaccionen menys que dintre d'ells mateixos, però interaccionen una mica més que els grans que estan a la perifèria, que poden evitar. L'altra cosa que veieu és que, per exemple, el cromosoma 1 té alguna mica de taronja en pràcticament tots. I tu dius, això no pot ser. Perquè no pot ser que l'1, que el tinc a la perifèria normalment, estigui interaccionant amb tots, amb una cèl·lula. I és que no. Això és una imatge promig d'una foto on tothom s'està movent. De 25 milions de cèl·lules. D'acord? És una imatge promig. Si jo fes una foto... Vosaltres no us moveu gaire avui, però si fes una foto dels meus dos fills, seguides una rere l'altra, seria movent les mans, a vegades es tocarien, a vegades no. I el que veig és una superimposició de totes les fotos que estan passant en totes les cèl·lules. Llavors, computacionalment, hem d'elucidar quines són les que poden estar passant a cada una de les cèl·lules o no. Però això ja com un altre dia. Però és interessant que un mètode de biologia molecular està ensenyant-me moltes més coses, o almenys fins ara les mateixes coses que m'ensenyava la microscopia. D'acord? Ho heu seguit, això? Perquè això és explicar el que després us ensenyaré. Ara el que faig aquí és ensenyar-vos, dintre d'un d'aquests, cromosoma 18, d'aquest d'aquí, si no m'equivoco, ara anem a mirar aquí dintre només, i amb una escala diferent per començar a veure diferències dintre del cromosoma, d'acord? Una escala de colors diferent. Dintre del cromosoma no tothom interacciona amb tothom igual. Aquest és el cromosoma 18 i el que podeu veure són diverses coses. Em sap greu perquè no es veu molt bé aquí, però us ho haureu d'imaginar. Intentaré trobar una altra foto igual. Igual aquí ho veieu una miqueta. El primer que veiem és la zona del centròmer. No podem dir res. Per què? Perquè el centròmer és de seqüència molt repetitiva i no es pot seqüenciar. Sí que el pots seqüenciar, però no saps on va, perquè té tantes còpies del mateix que no saps on posar-lo. Llavors el que fem en tot, amb genoma humà, seqüenciació del genoma humà, en qualsevol cosa que vol dir seqüenciació, el centròmer és encara un misteri avui en dia i no sabem què passa. No sabem res del centròmer. Però el que veiem és aquests quadrats, per exemple, un quadrat aquí, un altre quadradet més petit, un quadrat que sembla que en té tres a dintre, ho veieu? Us en recordeu aquella imatge que us he passat al principi? Aquests dominis que els agrada interaccionar els que són vermells amb els vermells, els que són verds amb els verds? Cada un d'aquests quadrets seria un domini d'aquests. I gràcies a aquesta tecnologia sabem que existeixen aquests dominis. És a dir, zones del cromosoma que els agrada interaccionar molt més amb ells mateixos que amb la resta. Per exemple, en aquesta habitació, igual aquests quatre persones d'aquí interaccionarien molt més entre ells que aquestes quatre d'aquí. Seria representar això, tot i que linealment les serien continuades. Coses interessants que sabem. Entre dos dominis d'aquests, per exemple aquí, aquí mateix on tinc ara el punt, entre dos dominis sembla que separi, no? Sembla que compartimentalitzi. Hi ha una sèrie de proteïnes molt importants que estan allà ficant-se i veritablement separant. Per què? Perquè els gens que estan al domini de la dreta es corregulen tots, mentre que els gens que estan al domini de l'esquerra es corregulen també entre ells. Però no hi ha una corregulació entre els altres dos. Llavors el que estàs fent és que l'habitació aquesta d'aquí comença a tenir habitacions més petitetes. O entre els gens, les quatre persones aquestes serien separades en una habitació i les altres quatre persones en una altra. I quan tu has d'activar en un d'ells, la polimerasa, que és l'enzim que activa la transcripció, entraria a l'habitació aquesta i començaria a activar tots els gens. Però deixa tranquils els altres. Llavors, evolució té una tendència a deixar els gens que es corregulen dintre de cada un d'aquests grups. D'acord? L'altra cosa que no es veu fàcilment en aquí, deixem veure aviam, en aquí es veu una miqueta, veieu que tinc aquí molt vermell, després torno a tenir vermell i després torno a tenir vermell aquí dalt.
Seria aquests, zones vermelles i zones verdes. És com, quasi com si, imagineu-vos una taula d'escacs, és que aquesta imatge no és molt bona, però una taula d'escacs on tenim blanc i negre, blanc i negre, blanc i negre. Al final les imatges aquestes s'assemblen una mica a això, i és que a l'actiu li agrada només amb l'actiu, interaccionar amb l'actiu, i el silenciat li agrada només amb el silenciat. I penseu que tot això ho hem fet només mirant aquestes matrius d'interaccions, encara no hem fet cap model tridimensional de tot això, només mirant a les interaccions que ens donen aquestes matrius. Anem seguint? Llavors, el que fa el meu grup és fem alguna mica d'aquests experiments, però principalment altra gent fa els experiments, llavors ens envien les seqüències, ens envien les cèl·lules o l'ADN, nosaltres fem l'experiment que ens dona aquests mapes i després transformem aquests mapes tridimensionals en objectes bidimensionals, que és una dimensió i l'altra, amb un objecte tridimensional que llavors podem estudiar. I el que intentaré ara és explicar-vos com fem això, que és pel que el meu grup és conegut, el pas d'aquesta visualització bidimensional a un objecte tridimensional. Llavors, us he portat, per qui vulgui jugar, i si no ho faig jo sol, això seria un cromosoma, d'acord? Deu posar-ho així, perquè el vermell està a l'esquerra, per vosaltres. Llavors, imaginem-nos que la matriu que em dona l'experiment és aquesta que teniu aquí a la paret, on només veig una interacció, una, que és la primera bola d'ADN, el primer tros d'ADN que he investigat, i l'últim, veieu que interacciona l'1 i el 15. Llavors, si jo haig de pensar com és això, no necessito cap computador, bàsicament estic parlant de que tenim un cercle, no? Tenim un cercle. A l'ordinador, en veritat, em donaria totes aquestes solucions. I això ho he fet. Això ho he fet amb el mateix software que jo faig a genomes tridimensionals, doncs he fet aquest exemple. Aquestes són 20, o no, sí, una vintena de les possibles solucions que tenim. Com veieu, només una interacció no m'és suficient per dir què està passant. Perquè jo tinc... Totes són cercles, totes. El que passa és que a vegades tinc que estar fent això, a vegades tinc que estar fent això, a vegades tinc que estar fent això. Què m'està dient? Que només amb una interacció no puc dir-te pràcticament res amb el meu algoritme. Però anem a començar a mirar més interaccions. Imaginem-nos aquesta. Algú la vol provar, aquesta? Aquí n'hi ha més, Després n'hi ha una més difícil encara, Bé, tenim de l'1 al 15 i tenim el que és la diagonal normal seria aquesta, però tenim una antidiagonal. És a dir, que l'1 m'està interaccionant amb el 15, el 2 amb el 14, el 3 i vas fent així fins que tens pràcticament... A vegades és difícil fer anar aquests trastets, Me'ls van fer per alumnes de EGB, que ara ja no es diu EGB, perdoneu-me. Tindríem això, no? Doncs a l'ordinador aquestes són 50 de les possibles... De fet, sempre que simulem això, simulem milers i milers d'estructures, no només una. Veritablement totes tenen aquest contingut, però es van movent, es van mesclant. Però ara us en faré una altra que és una mica més complicada. És a dir, què us ha dit? L'exemple abans, el puzzle aquest d'abans, tenies bastantes més interaccions, teníem quantes teníem? Doncs 15 interaccions, però eren poc informatives, en el sentit que eren molt regular, molt lineals. Ara en tenim 4 només aquí, però estan més repartides. Segueixen bastant regular, però estan més repartides. Aquella costa una mica més perquè necessites a vegades ningú s'ajuda d'algú que et mogui, però aviam. Tenim la 1 amb la 6, la 13 amb la 3 i la 15 amb la 10. Anem a fer la 15 amb la 10, que sembla més fàcil. O sigui, aquí tenim, el 15 seria l'última, la 1 seria aquesta d'aquí,
15, 14, 13, 12, 11, 10. Molt bé. Ja tinc aquesta. 1 amb 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ja tinc aquesta. I després tinc la 13 amb la 3. 1, 2, 3. I la 13 és 3 enrere. 1, 2, 3. Llavors haig de ficar-la així. Això ja comença a tenir una estructura una mica més interessant. Si és que ho he fet bé, l'ordinador ho fa bé. Però comença a ser una mica més complexa, perquè ara ja tenim diverses solucions. Tenim poques, són més fixes, però tenim diverses solucions. Mireu. Aquestes serien les solucions. De fet, l'ordinador va mil vegades més ràpid que això, perquè veieu el ritme al que anem generant solucions. Llavors generem igual 50.000 solucions amb cada cromosoma que modelem. Per aquest tipus d'experiment va mil vegades més ràpid que això. Per un cromosoma sencer igual són 10 minuts d'un ordinador. I si haig de fer 50.000 solucions, necessitaré 50.000 ordinadors durant 10 minuts. D'acord? Per un cromosoma. Encara no hem fet el genoma sencer, eh? Això què vol dir? Que utilitzem el Barcelona Supercomputing Center, que està a dalt de la Diagonal, no sé si heu anat mai a veure, però és molt maco d'anar a veure, que té 10.000 ordinadors i els utilitzem per més de 10 minuts. D'acord? Però veieu que aquí tenim aquest primer problema, no problema, és que la matriu té interaccions que són... Veieu que tot s'assembla bastant ara ja? Ja no hi ha tanta variabilitat com abans. Però en veritat tenim quatre solucions. No sé si algú ha lograt per aquí, però jo, mireu, tinc el vermell al davant i el número 15 al darrere. Ho veieu? Algú altre ho haurà fet així. I segueix sent 100% la mateixa solució. Jo segueixo tenint les mateixes interaccions. Ho veieu, no? Per tant, en veritat, si això fos en veritat un genoma, un cromosoma, podria estar adoptant quatre possibles solucions. El taronja al darrere i el blanc al davant, el taronja al darrere i el blanc al darrere, el taronja al davant, el blanc al davant, i el taronja al davant i el blanc al darrere. Ho veieu, no? I això possiblement estigui passant amb el genoma. Si el genoma no té per què tenir una solució única. El genoma necessita fer aquestes interaccions, però no necessàriament en cada cèl·lula de la mateixa manera. I de fet això és el que veiem, veiem molta diversitat en les nostres solucions del genoma. Fins aquí m'heu seguit? Com veieu, és not rocket science, això, eh? No és ciència de l'espai. És pura puzzle. Aquest truc de passar d'una forma bidimensional a una forma tridimensional no me l'he inventat jo ni se l'ha inventat el camp aquest. En el camp de les proteïnes ja va haver-hi un premi Nobel que fa 50 anys es va inventar la ressonància magnètica nuclear per determinar estructures de proteïnes, en el qual aquest truc ja es va utilitzar. D'acord? No veuen interaccions en ressonància magnètica nuclear, però veuen unes altres coses. Si esteu interessats, ja us explicaré. I el que hem fet, que és l'aportació que ha fet el meu grup en el camp de la genòmica tridimensional, és adaptar el que nosaltres havíem utilitzat per proteïnes durant moltes dècades a aquest tipus de dades genòmiques i utilitzar-ho per primera vegada aquesta mena d'aproximacions. Anem a coses reals. Aquesta matriu que veieu aquí, ja veieu que és una mica més complexa, eh? Aquí es veu una mica el que us deia de la zona d'escacs. Veieu aquí? Un quadrat blau, un quadrat groc, un quadrat groc, un quadrat blau. Aquí es comença a veure una mica això dels escacs, eh? Què és això? Això és el cromosoma X. I aquesta és la matriu d'interaccions real observada pels mètodes de biologia molecular del cromosoma X. Vermell vol dir molta interacció, groc vol dir menys interacció i blau vol dir pràcticament mai observes aquests dos trossos interaccionats. Podem veure, per exemple, que a partir del centròmer fins al final del cromosoma hi ha dos grans blocs, aquest bloc d'aquí, aquest bloc d'aquí, mentre que al davant, aquest braç del cromosoma, que seria aquest d'aquí dalt, només en tens un bloc. Una miqueta aquí sembla que hi hagi un segon bloc. Veieu aquests triangles aquí, o aquests quadrats? Són aquells dominis que us deia?
Aquí es veu bastant bé la forma d'escacs. Ho veieu? Blanc, groc, o blau, groc, blau, groc, blau, groc. Això és el que us deia. Els dos braços interaccionen molt poc entre ells, el braç dret i el braç esquerre. Això està desempaquetat, eh? No està com el dibuixo aquí, eh? Està desempaquetat en el nucli interfàsic. Llavors, per què us porto el cromosoma X? Perquè el cromosoma X té una cosa molt interessant. Que les dones d'aquesta sala teniu molta més informació genètica que els homes d'aquesta sala. El cromosoma Y és molt més petitet. I, per tant, teniu que activar el que es diu la silenciació del cromosoma X, que és aquest aquí, que diu, jo m'haig de silenciar. En cada una de les cèl·lules de cada dona d'aquesta sala, un dels dos cromosoma X, i de forma aleatòria, un dels dos, i no se sap per què s'escull un o l'altre, està compactat i silenciat. I l'altre està descompactat i actiu. I per tant és un sistema per estudiar l'estructura del genoma molt interessant, perquè saps que hi ha aquest efecte. Sabem altres coses. Que desafortunadament ha desaparegut d'aquí la imatge. Ara m'heu matat, eh? Bé, anirem al revés. Sabem una altra cosa. Aquí hi ha un gen no codificant, us en recordeu que és a dir que hi ha molts més gens no codificants pràcticament que gens codificants, que es diu XIST. No sé si heu sentit a parlar mai d'aquest gen. Doncs aquest gen és el gen que silencia la còpia del cromosoma que s'ha de ser silenciada. I és una peça d'RNA que es transcriu, s'activa, es forma, en el nucli ho tens, i comença a enganxar-se en el cromosoma, això s'ha vist, i el comença a compactar, comença a reclutar certes proteïnes que el que fan és compactar-ho tot. Però ho fa només amb un dels dos. Per què s'activa el cromosoma XA i no el cromosoma XB? Això no se sap. Però un dels dos s'activa i l'altre no, aquest XIST. D'acord? Segurament hi ha un mecanisme de feedback que el que fa és que l'activar el XIST en l'altre cromosoma s'activa una altra cosa que fa que el XIST es silenciï. No em pregunteu perquè ningú ho sap. Ben bé, quina és la raó? Aquest XIST està aquí, codificat, aquí en el cromosoma. I el que s'ha vist per aquest tipus d'experiments és que... Tornem aquí. El XIST comença a silenciar-ho tot en les zones que té properes en l'espai. Imaginem-nos que nosaltres som el cromosoma X i aquí tenim el senyor XIST. I som el cromosoma X que ens inactivarem. Ell silenciarà. Ell s'activa i comença a fer còpies d'ell mateix i enganxar-se, però no s'enganxa linearment. És a dir, hauria de començar per aquí, per aquí, per aquí, per aquí, sinó que s'enganxa i comença a enganxar-se primer amb tots els que estan aquí. I es va repartint des d'un punt de vista estructural. Per tant, aquesta gent el que hem fet són experiments en què hem anat capturant que les interaccions al voltant d'XIST es van fer més grans com més XIST tens, com més expressió d'XIST tens. Llavors nosaltres hem fet models tridimensionals, aquí hi ha la imatge que us deia abans, que a vegades pots colorejar només un cromosoma o una part molt petita del cromosoma. Això també demostra la inactivació. Aquí el que veieu és el nucli, en blau és ADN. Les zones molt fosques són els nucleols, els speckle bodies, tot el que el senyor Cajal ens va ensenyar a les neurones, que no hi ha pràcticament ADN en aquestes zones. I aquí tens el colorejat on està l'XIST en els dos cromosomes, i aquí tens cromosoma 1 i aquí cromosoma 2. Del cromosoma X tens dues còpies. I en l'únic lloc on hi ha el transcrit, les còpies del senyor XIST, és en un. En l'altre no n'hi ha. I això passa amb totes les cèl·lules, i unes vegades sí, unes no, excepte les germinals. En la línia germinal torna a activar-se el cromosoma X perquè tu has de passar els dos cromosomes ben passats en els teus descendents. D'acord? I això ho fa d'una manera tridimensional. Llavors, el que hem fet és anem a veure si això veritablement en tres dimensions passa. Hem agafat aquesta matriu que tindria, no me'n recordo exactament, però aproximadament
unes 1.000 boles d'aquestes, d'acord? I no tindria 4 interaccions, sinó que tindria centenars de milers d'interaccions. Ho hem posat a l'ordinador i li hem dit, ordinador, dime què forma tiene esto. I a l'ordinador ens ha dit que és aquesta la forma. Una de les possibles, d'acord? Però com veiem, ja veiem senyals clares. Per exemple, havíem dit que el braç curt sembla que estigui només amb un gran blob, i és aquest d'aquí. L'exista està aquí, en el nostre model, estaria aproximadament aquí, i aquí tens dos ben separats, i seria aquest d'aquí i, veieu, aquest altre d'aquí. I llavors ja podem començar a veure, podem fer-ho això amb els temps d'inactivació, podem començar a veure com aquest cromosoma es va empaquetant. Tenim un problema per això, aviam si l'enteneu. Tenim dues còpies del cromosoma, d'acord? I quan jo faig aquest experiment, quan jo poso les interaccions en el genoma i les mapejo, jo no sé si ve del cromosoma que està inactiu o del cromosoma que està actiu. Llavors, algorítmicament encara hem de solucionar aquest problema. Hem de veure si hi ha dos estats en aquesta matriu d'interaccions, a veure si hi ha dos estats, i veritablement tu pots tenir dues solucions molt diferents. I com es fa això? Hi ha moltes vegades que tu intentes fer una interacció que invariablement trenca l'altra. Imaginem-nos que jo vull fer això aquí, entre el dit 1 i 3, m'arrossega el 2 i ja no puc utilitzar el 2 per interaccionar amb el 5. Però jo també veig la interacció 2-5, també la veig. Llavors, veritablement, estic tenint dos estats, un que és així i l'altre que és així, perquè els dos no els puc tenir a la vegada, ho enteneu, no? Llavors, quan tu comences a veure tot això a la matriu, inconsistències amb els models, pots començar a fer el que es diu deconvolucionar la matriu en dos estats, tres estats, quatre. Creiem que el cromosoma X tindrà dos estats i amb això estem treballant en aquests moments. Veure els dos estats del cromosoma X. I no m'heu preguntat massa, però això era el que us volia explicar. Tinc altres exemples, si voleu veure altres exemples. Sí. El que tu veus, en veritablement, quan fas totes aquestes simulacions, és una població d'estats, que unes són molt més probables que d'altres. Si jo us ensenyés aquí totes les solucions, no veuríeu res. No veuríeu res. Veuríeu molts punts en l'espai, veuríeu moltes estructures. El que us ensenyo aquí és la més probable de tots els estats que nosaltres generem. Per què és important saber els estats? Per exemple, aquí, molt possiblement tindrem dos grans estats, un és compactat i l'altre descompactat. O el que podem fer és comparar-ho amb cèl·lules masculines, diguéssim, on només tens una còpia de l'X. I per què és la més probable? Eh? Per què consideres que és la més probable? Considerem que és la més probable de la següent manera. A la matriu tu no ho saps. A la matriu d'interaccions tu tens una matriu. No tens diverses matrius, tens una. Llavors jo faig una solució. Aquesta solució la busco. I és el que es diu anar fent una recerca de la solució més òptima. I la trobo. Paro la simulació. Començo, tiro tots els punts a l'atzar i començo de nou a la búsqueda de la simulació. No em segueixes. Cada simulació que nosaltres fem són independents. I ja t'he dit que en fem 50.000 per cada matriu. Llavors, la primera comença amb tots els punts aquests. Això, en veritat, són punts en l'espai. Comencen amb els punts a l'atzar. Jo els tiro a l'atzar amb un espai molt més gran que el que ocupen al final. I ells busquen la solució. És com si agafés cada un d'aquests punts, els trenqués i els tirés a l'atzar. I vindrien i buscarien la solució correcta, que era aquesta d'aquí, per exemple. No? La següent simulació, torno a fer el mateix. Els torno a estripar, els torno a tirar i torno a trobar. Cada vegada trobaré una solució lleugerament diferent que l'anterior. Cada vegada. Cada vegada, que depèn d'on ha començat la simulació. Quan fas això 50.000 vegades, després el que tens són 50.000 models que els compares estructuralment. La majoria de les vegades trobo aquesta solució. Altres vegades trobo altres solucions. I després les que les trobo molt poques vegades són estats molt poc probables. D'acord?
quins tipus de cèl·lules? Treballem amb molts tipus de cèl·lules. Per exemple, si voleu veure que són més concretes, tornem aquí. Tinc aquí... Hi ha algunes més favorables per treballar? O... Sí. Aquest tipus d'experiment s'ha fet en tot el regnat. S'ha fet en plantes, s'ha fet en bactèries, s'ha fet en arquea i s'ha fet en eucariota. S'ha fet amb tots. En bactèria costa una miqueta més. Per què? Perquè l'eficiència de tots els enzims i del fixador, del formaldehid, d'entrar a la cèl·lula bacteriana no és igual d'eficient que una cèl·lula humana. S'ha fet amb diverses cèl·lules humanes de teixits molt diferents. D'acord? I cadascun d'aquests requereix que el protocol el vagis refinant. El protocol de quan enzim poso, quan enzim trec, etc. Però, per exemple, aquí tenim un exemple d'una cosa que vam fer amb llevat. Això és de llevat. I és molt maco. La biologia del llevat té una cosa que és molt interessant i és que té sexe, el llevat té sexe. El que es diu el llevat A i el llevat alfa. I durant el cicle de vida del llevat sempre canvia de sexe. Quan tu ets una cèl·lula A passaràs a ser una cèl·lula alfa i quan ets una cèl·lula alfa en la següent divisió passaràs a ser una cèl·lula A. I això passa només perquè hi ha el cromosoma 3. Aviam si tornem aquí. Va. El cromosoma 3, que seria això d'aquí, durant aquest cicle es trenca naturalment. No és un accident, això passa. Naturalment es trenca per la meitat aquest cromosoma i la cèl·lula l'ha de reparar. I el pot reparar anant cap a la dreta o el pot reparar anant cap a l'esquerra perquè té dues còpies del gen aquest d'aquí silenciades a cada un dels cantons, aquí i aquí. Quan la còpia és A, la que està aquí, la còpia és A, s'anirà sempre a canviar-se amb l'alfa. I quan la còpia és alfa, s'anirà sempre o pràcticament sempre a canviar-se amb l'A. Veieu aquest A d'aquí o A d'aquí i alfa aquí. I no se sap per què. Se suposa que l'estructura té alguna cosa a veure, l'estructura del cromosoma. I el que hem fet nosaltres, per exemple, amb llevat, és un altre exemple, això ja estem a punt de publicar-ho, és que hem modelat el cromosoma 3 en A i el cromosoma 3 en alfa. I hem vist que tens una probabilitat, de nou, diverses solucions, no només una, diverses solucions, una probabilitat en els nostres models més alta que quan estàs així, perdoneu, traiem això d'aquí, quan estàs en A, que aquest tros d'aquí estigui més proper de l'intercanvi que quan estàs en alfa, que està més lluny. Ho veieu? Llavors, per primera vegada hem explicat que l'estructura està relacionada a la funció i al cicle biològic, l'estructura del genoma, en aquest treball, per exemple. Que, clar, no és evident a primeres, no? I és simplement que és un estat que diem de poblacions, no? Això seria esquemàticament el que hem vist, no? Que quan ets alfa, el teu cromosoma explora aquest territori d'aquí i aquest territori d'aquí. I quan ets A, l'explores una mica més. Simplement explores una mica més. Per què? Perquè hi ha una sèrie de proteïnes que segurament t'estan fent que siguis més flexible. O han marxat aquestes proteïnes en la cromatina o s'hi han vingut i l'han fet més flexible. Això no sabem exactament quins són els factors que ho fan que passi això. És la següent pregunta, diguéssim. Què és el que fa que això passi així? Però es pot fer amb teixits i amb diferents organismes. Una pregunta. Tampoc va això. Sí que va. Va? Sí. Ah, vale. El cromosoma bacterià, que sí, és molt més senzill, o sigui, perquè el cromosoma bacterià nosaltres estudiàvem, penso que era nu. Sí. Està més nu, però no vol dir està que més nu, però no està nu. No. O sigui, hi ha algun... O sigui, no sé, què se sap de nou sobre el cromosoma bacterià? Vam fer també el 2011 el primer cromosoma bacterià en tres dimensions, que és el Caulobacter crescendus. No em pregunteu per què van escollir aquest organisme, perquè ho van fer els meus col·laboradors de Boston. Però aquí la pregunta era el cromosoma bacterià quina forma té, no? Sí. Sempre el dibuixem com un cercle, de nou. Quina forma tindria la matriu d'interacció si això fos un cercle? És aquesta d'aquí. D'acord? La diagonal i els dos extrems tocant-se.
Ho veieu? Els dos extrems. En sèrio, no? En veritat va passar això. Aquesta és la matriu real que vam obtenir del cromosoma quan vam fer els experiments. Llavors, no cal pensar massa, eh? És una goma. És una goma perquè té una contradiagonal. És el que hem fet abans, també, eh? Se'n recordeu que una de les solucions que era relativament fàcil era aquesta? Era si mateixos i la contradiagonal. Però vam veure coses més interessants, i faig la història curteta, i és que, a més, es recargolava sobre si mateix. Ho veieu? Això és només el cromosoma i té més o menys la forma de la cèl·lula del caulobacter que sendus, que això també és molt interessant. Quan nosaltres fem aquests models, com sabem que són correctes? Normalment el que fem és guardar-nos parts de les dades que no hem utilitzat per modelar i després veure si aquestes dades les podries explicar amb el model que has generat. Això és el que es diu consistència dintre de si mateix de l'algoritme. Però el principal, i és l'única manera que ens accepten sempre aquests articles per publicar, és trucar al teu amic que té un microscopi i demanar-li que et faci fotos d'això a una certa resolució i que aquestes fotos no siguin contradictòries amb el que diu el model. Perquè ells mai podran fer una foto com aquesta. Podran fer cosetes, et podran dir si el braç dret està cap a l'esquerra o si el braç... Enteneu, no? Llavors el que vam veure amb el de Caulobacter crescendus, que és aquest d'aquí, és que es cargolava sobre si mateix, que és possiblement una qüestió molt física. L'ADN es cargola cap a la dreta. Si tu agafes un telèfon, el cordó de telèfon, quan hi havia cordons en els telèfons, si el deixes durant molt de temps, què fa? Es cargola sobre si mateix. Això possiblement també és una qüestió molt física que l'evolució aprofita després, eh? I hem marcat aquí coses funcionals, però bàsicament aquestes eren les tres teories possibles de com s'organitzava el genoma de Caulobacter, surt, que era simplement així, l'altra era mesclant-se tot i l'altra algú hi havia proposat que s'estava cargolant sobre si mateix. Nosaltres hem confirmat això i a més hem confirmat per mutacions que li fem amb el bacteri, on te mous parts del bacteri, això ho pots fer amb els bacteris, no es queixen, que la zona del part S, que és una zona aquesta zona d'aquí de color groc, quan doni la volta la veureu, s'ancora el cromosoma a la membrana i és l'única part important de tot el cromosoma, que si tu la mous, el cromosoma canvia d'estructura, es mou d'estructura, però la resta pots fer el que vulguis, que és físic, no té res a veure amb funció, però és una bactèria. En humans o eucariotes és una altra història. Però és molt més simple, com pots veure. I volia una altra cosa, però que era la següent. El fet de saber l'estructura bidimensional, potser llavors, penseu que els gens que es transcriuen estarien sempre a la part de fora? O... Bona pregunta. Tenim un altre treball en el qual els models ens van explicar bastant més, que és aquest d'aquí. Mira, això m'ajuda... Veus, això és una simulació, el que dèiem abans. Comences amb tot més o menys randomitzat i ràpidament trobes una solució. I això ho fas milers de vegades, aquesta solució. I cadascuna és lleugerament diferent. Però això, per exemple, és això d'aquí, que els amics de HP ens ho van imprimir en tres dimensions. Aquí el que tenim és una part del genoma humà que conté els gens de l'alfaglobina i aquesta és la mateixa part del genoma humà que conté els gens de l'alfaglobina però en cèl·lula cancerígena. D'acord? Això està relacionat a la cèl·lula cancerígena? No ho sabem, eh? Però és el que hem observat, dues formes molt diferents. I després els nostres amics que fan imatges, com podeu veure aquí, en aquesta, que és aquesta d'aquí, els dos punts estan separats, el vermell i el verd, mentre que en aquesta d'aquí els dos punts estan junts. És l'única cosa que ens poden conformar, perquè jo li vaig dir, aquí estan junts i aquí estan separats. Va ficar color aquí, color aquí, color aquí, color aquí, i si és veritat han d'estar junts i si no han d'estar separats. És la manera que tenim de validar. Però jo ja m'he perdut la pregunta.
Què era? Era, sí, suposeu que els gens, aquests que hi ha tan poc, sí, bueno, la transcripció, haurien d'estar... Llavors, què és el que hem vist en aquest... En aquest... Això també ho vam publicar el 2011. El que hem vist, veieu que hi ha com una mena de dos subglòbuls, aquí hi ha un glòbul aquí i un altre glòbul aquí, mentre que aquí només n'hi ha un. En aquestes cèl·lules cancerígenes hi ha, en aquest trosset, això és mitja megabase del cromosoma 16, en aquest trosset d'aquí n'hi ha 14 gens que estan activament transcrits per aquest tipus celular. 14. En aquí n'hi ha 8. No, perdó, en aquest n'hi ha 8 i en aquí n'hi ha 14. És al revés. El que està separant n'hi ha més que el fet. Hi ha una teoria que no està del tot provada, però quasi estem segurs, perquè s'ha observat per microscopia, que hi ha el que es diu les factories de transcripció. Uns complexos de proteïnes molt grans que contenen 8 polimerases. I aquestes són d'un tamany aproximadament d'unes 100 nanòmetres. Si nosaltres calculem el tamany 8 que hi ha aquí dintre d'aquest glòbul i d'aquest altre i dintre d'aquest, en si cap una d'aquestes factories de transcripció. I l'ADN està molt més obert en aquelles zones. Què vol dir? Que si tu tens 8 gens en aquí que estan més oberts, perquè ho veiem, també ho hem vist en els models, que tens més desempaquetament local, a nivell global està molt més compacte, però a nivell local està molt més laxa. Si només, si amb 8 polimerases tens prou amb un nucli d'aquests per transcriure'ls tots a la vegada. Mentre que si en tens 14, necessites 2 d'aquests nuclis. Llavors, creiem que això és el fet de que hi hagin dos glòbuls aquí. El segon serien els altres que necessites transcriure. És a dir, la cèl·lula necessita portar tots aquests gens al mateix lloc per cotranscriure'ls a la mateixa vegada i utilitza aquestes factories. Però tant li fa si la factoria és ella mateixa o l'altra del costat. D'acord? El que no sabem és si aquestes factories de transcripció estan allà esperant a que vinguin gens o es formen quan es necessiten. Això no ho sabem. I tampoc sabem quines són les proteïnes que empuixen l'ADN a anar cap aquí, o que el porten. Típica imatge de la polimerassa caminant sobre l'ADN, no ens ho creiem. Més aviat està parada i algú empuixa l'ADN i el fa passar. D'acord? No ens ho creiem, tampoc no s'ha vist, no s'ha vist, no s'ha pogut veure, però no, jo personalment no m'ho crec. Llavors el que creiem és que aquí hi ha l'acció, aquí és on està passant les coses. També passa això amb els plàsmids, exactament? No ho hem pogut mirar perquè els plàsmids són massa petits. Per això. Quin és el límit d'aquesta tecnologia? Aquesta tecnologia té limitacions. La tecnologia biologia molecular per veure les interaccions. Un dels passos és tallar l'ADN i això es talla amb enzims de restricció. Aquests enzims de restricció reconeixen unes certes lletres. El més utilitzat és el HindiTri, que talla cada 4-5 kilobases. Llavors, necessites molts talls d'aquests per començar a veure quina estructura pot tenir i si el que tu estàs mirant és molt petit, has d'utilitzar un altre enzima. Si utilitzes un altre enzima, que n'hi ha enzimes que et tallen cada 300, 400, 500 parells de bases, llavors per començar a veure la matriu, per omplir la matriu de números, has de seqüenciar moltíssim. D'acord? Moltíssim. I igual un experiment et costa 300.000 euros. I clar, tal com estan les coses, doncs igual no ens gastarem 300.000 euros per un sol experiment. A Estats Units, fa poc va sortir un article d'un grup d'Estats Units, el Broad Institute, que és un dels instituts més importants en genòmica del món, en el que s'han gastat 3 milions de dòlars per veure la matriu del genoma humà a una quilobase. És a dir, que cada puntet d'aquests que veieu a la matriu és una quilobase d'ADN. El que passa dintre d'aquella quilobase no saps què és, però les interaccions entre cada una de les quilobases d'ADN. Això vol dir una matriu de 3 milions per 3 milions de cel·les. Perquè si tenim 3.000 milions de lletres, doncs cada una d'aquestes. Imagineu-vos el computador que necessites per només fer això. S'han gastat 3 milions de dòlars en un sol experiment, en un sol paper que diem nosaltres, publicat.
a cel. És possiblement un dels cels més, un dels papers més cars que hi ha hagut a la història. Però bé, ens ha ensenyat moltes cosetes. Comencem a veure què passa dintre dels dominis. Però això va sortir, us ho dic, va sortir fa 3 setmanes. Comencem a veure què passa dintre d'aquests quadrats. Les imatges que jo us he ensenyat són de 50-60 kilobases. Són 50-60 vegades menys resolució que els nous mapes que s'han obtingut als Estats Units. Alguna pregunta més? Portem força, Toni. Quina implicació té el fet que un dels cromosomes X, que sabem que tenen moltes malalties d'aquestes genètiques, el fet de que un estigui desactivat, quina implicació pot tenir en el moment de la transmissió, això? Bueno, el problema en dones seria que no s'inactivés. Això seria un gran problema. De fet, els fetus que no s'han activat no són viables. No arribes a tenir mai un bebè dona si no té el segon cromosoma inactivat. Hi ha enfermetats associades a la inactivació de l'X que no s'inactiva del tot bé, per exemple. La raó és que no pots tenir el doble de còpia d'expressió de segons quins gens. I evolutivament tots tenim només un cromosoma activat, un cromosoma X activat. L'Y té 4 gens, en veritat, és molt petitó, la majoria és heterocromatina, molt silenciada, té 4 gens que estan molt associats als fenotips masculins dels homes. Per tant, no has de compensar l'Y, diguéssim. El que sí que has de compensar és desfer-te'n d'un sencer de l'X. En la línia germinal es torna a activar perquè per tenir la recombinació i separar les gametes amb meiosis necessites tots dos bé. I a la línia germinal no causa cap problema tenir-los els dos activats. Possiblement no necessites gens de l'X. O hi ha un mecanisme de control addicional. No sóc molt expert amb el que és la biologia de la inactivació del cromosoma X. Hi ha grups en el món que es dediquen només exclusivament a entendre això. Quan has explicat les regions que es tenyien en proteïnes diferents per obtenir coloracions diferents, què té de peculiar cada regió cromosòmica que permeti tenyir-se amb una substància diferent? El fet de tenyir-se es fa amb... Tu el que fas és demanar amb empreses que et facin una peça híbrida d'ADN d'una seqüència que està ajuntada amb una proteïna que fa llum. GPCF, totes aquestes proteïnes que venen dels animals que fan llum, s'ha fet. Llavors això hibrida en la teva cèl·lula, hibrida en el lloc on tu has dissenyat el que es diu els profs, has dissenyat aquests profs per anar directament en allà. Però què passa? Quan aquests són molt petitets, com per exemple aquí en veritat eren molt petitets. Això són 30 kilobases només, el de vermell, i 30 el de... Aquestes són les millors imatges que van treure. Fixeu-vos que aquí sembla quasi que s'enganxi molts llocs. I és que quan el fas molt petitet comença a enganxar-se molts llocs. Llavors no veus veritablement el que tu vols veure. Aquestes són de les millors imatges que van treure. La majoria semblaven arbres de Nadal, aquestes. Tenia vermell i blau per tot arreu, vermell i verd per tot arreu. I veritablement el que vols veure és només com a màxim 2 còpies de cada un d'ells, perquè això serien les 2 còpies del mateix cromosoma. D'acord? Pues això són peces d'ADN que s'hibriden i aquestes peces d'ADN estan químicament associades a fluorocroms. Exactament. Anem enrere de l'explicació. Les àrees aquelles del nucli acolorides que corresponien a un cromosoma desplegat, sí. Quan has comentat de que hi ha gens que són regulats des d'un altre cromosoma... Això passa molt poques vegades, però s'ha vist que es pot passar. Però, sí, però hi hauria alguna relació amb que aquests dos cromosomes tinguessin contacte sempre?
Més sovint de l'esperat, sí. No necessàriament sempre. Però més sovint de l'esperat, sí. També hi ha una altra cosa que està més o menys associada a aquesta pregunta. No sabem per què, però els dos cromosomes homòlegs pràcticament mai els trobem junts. És a dir, el cromosoma 1 li agrada estar a la perifèria, però no li agrada estar al costat de l'altre cromosoma 1. Això és, o sigui, és molt rar que trobis cromosoma 1, cromosoma 1. Per què? No ho sabem. De la mateixa manera que no sé contestar-te perquè cromosoma 2 pot tenir més tendència a estar al costat del cromosoma 1, a excepció de que són grans tots dos i estan en la perifèria. Algú més vol preguntar alguna cosa? Doncs donaríem per acabada la conferència. Moltíssimes gràcies. Vosaltres, crec que és una de les nostres conferències preferides, són com a la que has fet tu, que és, a més, la ciència fent-se al moment de que es fa. I, vaja, demanaria un aplaudiment ben fort. De tot això que us he explicat, l'únic que demanaria que no passéssiu als vostres alumnes és la fibra de 30 nanòmetres. La imatge que hi ha així, eviteu passar-la. Busqueu les altres, aquestes, que són una mica més realistes. La resta és encara una mica ciència-ficció. Sí.